Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, pràcticament tot hem gestit, molts temes damunt de la taula. Els garantissem que tots ells més que interessants perquè per un motiu o per altre, a mesura que anem arribant a les eleccions, les coses pareix que agarren un altre brillo, un altre color. Coneguem ja els nostres convidats en el dia d'avui, començant per la meva esquerra a la dreta de les seues cases, Josep Antoni Carrascosa, secretari de Comissió Sobreres, bona nit, benvingut, moltes gràcies. Molt bona nit. Una setmana mogudeta, de fet, moltes presentacions de candidatures i vostè va estar sense anar més junt a la dels sí. Verds, a la del Partit Popular, a la del PSOE, eh. d'on treu el temps? <laughs> d'on treu <traguem> el temps? <laughs> Treballant a -te muntó, no? Eh? I és interessant, no?, veure les presentacions de les candidatures, eh, més enllà de les persones, que, que en definitiva és el important, però sobretot a mi el que m'interessa són els discursos, les idees del futur i els balanços que fan del passat de les gestions polítiques. Això és el que nosaltres volem saber. No? Això és realment un prisma polític que tot el món hauria de fer o intentar copiar les coses clares i el xocolat després, com diria el padre Tor. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit. Vaig a davant la més cordial enhorabona, un llibre exquisit, és que el que han publicat sobre Bení Pescar, 50 anys d'anexió a al Gandia, algo que hauria de tindre tota aquella persona que vol conèixer les, els seus eh, fueros, no? per dir-ho d'alguna manera. Sí, un llibre que, que Vicent Gregori, Rafa Andrés i Fermí Romaguera, junt amb mi, hem estat treballant-lo i això són, pues, datar això 50 anys a, a data data d'avui, del 2015, perquè la gent tinga un referent, en definitiva un treball que ens ha permès aprofundir més en el que era la història del poble de Benipiscar. Perquè diuen que aquella persona que no recorda el seu passat està condenat a viure de nou el futur. Sí, o algo paregut, no doncs... ho sé. I, I ho veurem en les properes eleccions. Dit is alreeds Coneguem al nostre següent convidat, el Guillermo Barber, regidor d'Hisenda. Bona nit, com estàs? Bona nit, moltes gràcies per convidar-me i encantat d'estar un dia més amb vosaltres. Una, una alegria, pense, a pesar dels pesares del Partit Socialista, és el que els comerciants del, de Reus de Corella no sols s'hagin centrat amb vostè i en Arturo Toros, sinó en Fabra. Això vol dir alguna cosa molt positiva. Sí, efectivament, el passat dimarts, en la visita del president Fabra, vam provocar una entrevista en, el, en la Junta Directiva dels Comerciants de Reus de Corella per atendre les seues necessitats i eh, eh, ahir mateixa ja eh, el president Fabra, el president de la Generalitat, se va comprometre en una sèrie de coses que ahir ja mateixa se van iniciar els processos. Una de les coses que parlarem, perquè hi ha coses molt interessants de parlar sobre, sobre el barri de Roix de Corella. Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit i enhorabona la presentació d'aquesta candidatura que bueno, eh, s'ha vist en la cara de tots una, una immensa alegria de tots els que han acudit a, a aquest acte. Sí, la veritat és que estem molt contents. Algú havia dit que no seria capaç de, de fer un bon equip, un equip de 28 persones que m'acompanyaren, que no seria capaç. S'ha demostrat que el Partit Social està allà i que alguna cosa estem, estem fent bé la setmana passada vam visitar, vam ser els primers en visitar els comerciants del, del Roig de Corellà i ara estem veient pues, doncs, que tant el Partit Popular com el Partit Socialista s'han posat les piles i han anat. Jo ens sent contenta del treball que estem fent hasta ara. La nostra manera de, de treballar és aplicar projectes i parlar en, en, positiu per a la ciutat, per sent que és, que és molt important. I bé, bueno, ahir estem i alguna cosa de guerra anem a donar. I si em permetís l'expressió, pareix que el seu partit és un granet en el cul d'algú, perquè, des de l'altre, si anem a buscar Twitters, Facebook, o com es diga això, esteu al, al capdavant no? de, de sí, crítiques. La, la veritat que ja no el partit, sinó la meva persona, porta un any i mig eh, sofrint, pues, diguem, acoso i derribo a través de les redes socials, però bueno, com a bona grauera no, no van parar-me. Imagina que això em dóna més força i més ganes de seguir lluitant. Doncs pues entrem, entrem en matèria i el primer punt, sense cap de dubte, és el barri de Roig de Corella, el ús que es farà de l'antic hospital, perquè tots diuen el mateix, sociosanitari, que si n'hi ha que fer això, que si n'hi ha que fer l'altre, que és un barri que ara es quedarà degradat. bueno, jo crec que les coses particularment no són així. I anem a llegir textualment un comunicat que, en aquest cas, en temps, en molt de temps ja es va realitzar i en aquest cas, repeteix la paraula, l'hospital comptarà amb un centre de salut, un conservatori i edificis per a malalts crònics i per a la tercera edat. Jo ara no sé per què venen els de l'altre la, costat, els d'amunt o els de baix, dient, senyor Guillermo, que vostès no van a fer res en el que fa referència a aquest centre. Pues eh, li dic molt fàcil, perquè no tenen memòria no la volen tindre, perquè des de l'ogo si algú s'ha preocupat eh, molt per, per eh, què passarà en, en el nou hospital, en l'apertura del nou hospital, que és una necessitat no només per a Gandia, sinó per a tota la comarca, i què passarà també en el veí és este govern, però nosaltres portem quatre anys. I cal recordar, i fent una miqueta de memòria, jo vull recordar així, el Partit Popular accedeix a l'alcaldia de Gandia en l'any 2011, en el 2011 les obres del nou hospital, n'hi ha que recordar, n'hi hava una crisi, ui encara estem en crisi, encara que estem ixin, però en el 2011 n'hi hava una crisi tremenda, eh, la Generalitat Valenciana no, no disposava ni un duro, i les obres del nou hospital estaven pràcticament parades, pràcticament parades, que no se sabia quan se finalizaria el nou hospital. El Partit Popular de Gandia, Arturo Torró, l'equip de, de Gandia, hem lluitat, hem, hem, lluitat, hem cridat moltes vegades a la porta de la Generalitat perquè que l'interès principal d'aquest govern era que aquest nou hospital s'obrirà. pues bé, la línia que vam iniciar va ser, se va veure, eh, se veure refrendada eh, quan el conseller també de Gandia, Juan Carlos Moragues, va donar una dotació pressupostària extraordinària per a poder finalitzar eh, l'hospital. Però tan sols fa un any, eh, n'hi molta incertidumbre al voltant de l'apertura del nou hospital, perquè no se sabia si se podria acabar o si no. Nosaltres, no, no contents en això, havíem ja iniciat una línia de preguntar a la gent i de voler saber què és lo que volia, per, a, quin ús li volia donar al vell hospital i vam iniciar un concurs d'idees, se vam presentar una sèrie de projectes i va eixir un guanyador. Un guanyador eh, en el que eh, bueno, hi ha una inversió de 14 milions d'euros, però clar, l'antic hospital és un solar molt gran i n'hi ha que donar-li un ús, n'hi ha que combinar eh, els diferents usos. I ahir n'hi ha moltíssimes propostes. Clar, què ha ocorrit? Ja s'ha obert el, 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 el... Perdó, vam iniciar una altra línia en el Ministeri que és revertir el solar, perquè aquest solar és del, eh, del, del Ministeri, de l'Institut Nacional de la Seguretat Social. Per tant, però clar, fins que no se ara, nosaltres vam iniciar els contactes, però fins que no se'n va, no podem, claro. no podem revertir la propietat del solar per a Gandia. Jo crec que estem, encara que han passat quatre anys, però aquest govern que té no ha estat... Ahir vam tindre una reunió que ens van convocar els membres de l'Associació de Comerciants de Rois de Corella, vam anar a l'alcalde, el regidor de comerç i jo, i anem a fer tot un, tot un paquet de mesures de, de promoció per al comerç de, de Rois de Corella eh, impressionant. Per què? Perquè és una realitat que, que allí s'ha quedat un hospital tancat, era un motor, el barri Rois de Corella és el segon més gran de, de Gandia, amb 15.000 habitants, y no, y, y no pueden permitir que, que, no permitir que se quede sin ese motor. Ahora, quien diga que de más allí o después de elecciones al día siguiente montará un hospital, está mentín. Está Ahí ni no hay que hacer un plan de reactivación. Ahí ya, nosotros tenemos una base que es ese concurso de ideas en el cual se combina el uso sociosanitario, uso cultural y uso de OSI, sin centrar en el uso comercial para no hacer la competencia a la resta de comercios. i, i de lo que es trata és de, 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 en els pròxims anys, que n'hi hagi una infraestructura que siga un motor i un referent i que aporte a gent. És a dir, antes, eh, perdona, no sé, ja acabe, que, que m'estàs una miqueta, antes l'hospital era una excusa per aportar gent, a, a la gent anava al barri Roig de Corella per necessitat, ara tenim que fer lo contrari, eh? tenim que buscar una altra excusa perquè la gent continuï vinguent. Perquè en aquest cas, senyor Cosa, realment era preocupant no? el que podia ocórrer en el comerç del barri, però bueno, ahir ha estat el president de la Generalitat, Fabra, que s'ha compromès amb els comerciants de Roig de Corella per a mantenir l'activitat. Jo pense que bueno, aquestes paraules tenen que donar una llum d'esperança a aquests comerciants. Bé, com bé a dir Guillermo, efectivament, després de Plaça Elíptica i República Argentina, sembla ser que el barri més de més densitat poblacional de, de la ciutat, no? I el trinquet està també construint-se, eh? Perquè el trinquet eh, portarà també activitat i ajudarà a no decaure activitat eh, en el voltants. Els jutjats eh, se'n van a la part de, del barri de Santana, eh, per lo tant, eh, també sé que tinc de previst això perquè l'activitat de, de jutjats és immensa i porta un tràfic de gent eh, també molt gran. No? I un que el centre, que l'antic Hospital Francesc de Borja, era el motor dinamitzador de tota aquesta zona, o quasi la meitat de la ciutat, i que al traslladar-se en l'hospital pues, crea un buit. Eh, nosaltres sabeu que ho sabem perfectament perquè el sindicat de comissions obreres té allí mateix en el carrer Laval les oficines i ho palpem tots els dies i hem notat, eh, lògicament, el buidor que n'hi ha. No? Nosaltres tinguem una reunió amb l'alcalde a principi per les comissions obreres, val? Amb l'alcalde a principi d'any. Aquesta reunió va ser fruit d'unes jornades que fèrem per a situar el sindicat davant d'esta nova realitat que anava a vindre, val? Per tant, hem marcat una posició que és coneguda per als polítics, principalment per l'actual equip de govern de l'Ajuntament, i l'hem fet públic a través de mitjans de comunicació. Hem pres posició, val? sobre el destí d'aixa nova infraestructura. Dic nova perquè s'ha de fer un nou projecte, no? Que vinga. Ahir ha, ha milers de metres quadrats. N'hi ha mil, milers de metres quadrats. I sí que coincidim, perquè bueno, almenys el que he sentit a les organitzacions polítiques i també veïnals, que efectivament eh, una gran part eh, d'ús ha de ser destinat a sociosanitari, a oci, cultural... Pensem bé una cosa que nosaltres reivindiquem totes els dies en aquest cas els habitants no tan sols de la Safor, eh? d'altres comarques valencianes també, quan té un malalt crònic se'n té que anar a la canta. A eh? Eh? Se'n que anar a la Cant. D'acord? Això és important eh, eh dir-ho, remarcar-ho, perquè n'hi ha molts metres i hi ha possibilitats. Un centre de salut de Beniopo que ajuda al centre de Beniopo, pues, efectivament nosaltres creiem que ajudaria un centre auxiliar i que també es poden destinar molts metres quadrats a eh, espais complementaris, però relacionats també en, en, en lo, en, lo, de la salut. Eh? Espais comercials relacionats amb la salut i queden també eh, molts metres per a eh, fer jardí, jardí d'interior, i fer altres espais, com bé he dit, eh, eh d'oci i cultural, i a més per albergar moltes eh, associacions veïnals també, perquè és que n'hi ha milers i milers. I n'hi ha que pensar també milers i milers de metres, i n'hi ha que pensar també, és dir, eh, n'hi ha molta densitat de vehicle, potser eh, un apartament, un apartament subterrani, en eixe lloc, en eixa zona, també vindria bé. En definitiva, que l'activitat que seguir, preferentment tenir-se activitat sociosanitària, és el que nosaltres, des de Comissions Obreres, que tu coneixeràs, perquè tinguem una reunió amb l'alcaldi i amb Víctor Soler, per a presentar la nostra idea i la nostra proposta. En aquest cas, eh, Mònica, vosaltres, el vostre partit ha sigut molt crític, tant eh, amb el PP com amb el PSOE, però heu aportat idees sobre aquest antic hospital. Com s'atreveixen a dir, per exemple, des de les files socialistes, com s'atreveixen, repetisc, a dir que aquest projecte que es diu Reactiva, que val 14 milions d'euros i, i que comporta tot això, és un projecte que no té cabuda quan el que ells proposaven valia el doble. Sí, la veritat que en aquest tema hem vist moltes incongruències. Nosaltres la veritat és que hem dit que, que s'arriba una vegada més pues, tard i, i mal. No? La primera pedra d'aixe hospital es posa en l'any 2007, jo estava embarassada del meu fill, ho recordo perfectament. El meu fill ja és un xiquet de 8 anys, han passat cas, pràcticament 9 anys per a que es busqui algun tipus de, de solució no? ha estat el govern del Partit Socialista, ha estat el govern del Partit Popular, i han tingut que tancar-se les portes, fer 15 dies que el barri del Roig de Corella, jo treballo allí i està veient-se que pareix que siga la ciutat fantasma, l'esa de la vesprà, quan passes per allí, de veure una activitat, un flujo de, de cotxes, de, de circulació per allí, de persones passejant, que aixien i entraven de l'hospital, a vores el barri pràcticament a soles. Hem segut el, el primer partit, hem visitat els, els comerciants amb molt bona acceptació, la veritat que ens vam sentir contents, i hem traslladat eh, algunes accions fetes, o sigui, que, sí, que es depenguen 100% de l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas, com pugui ser, des de llevar -la hora, perquè en aquest moment ja no té cap sentit, no té cap atractiu, però fins hasta que, hasta que busquen un ús, nosaltres apostem també per l'ús sociosanitari, inclús d'un centre de salut a la zona, Apostem per, per això, però de moment doncs l'IBI no, no es cobre, es busquen ajudes per a la nova creació de comerç i hem de buscar aquest punt d'atracció, realitzar activitats hores, tornar a, a rellençar eh, els divendres que feien el destapat en, en el barri del Roig de Corella. Per cert, molt bé, doncs tindríem que intentar tornar a rellençar-los i ajudar-los a dinamitzar la zona que aquell barri no mogui, perquè són molts xicotets comerciants es que vivien a, de l'afluència de gent a l'hospital perquè és el que estem comentant, eh, Miquel, eh, no cal dir que això no m'agrada, això no es pot portar, és un projecte fantasma, el que cal dir és, bueno, podem fer això, això l'altre, és a dir, aportar idees, que és el que està fent, per, per exemple, el Partit Social. Sí, el que passa és que això és matèria de discussió, sobretot entre els dos partits majoritaris, PP i PSOE, no? que ara estan dient els trastos al cap, per veure què fem en el tema de l'antic francès de Borja. Que si uns s'han presentat mocions en les corts donant-li un ús... Però si ja està, però pues si ja està. Eixe, per exemple, aquest programa de, de, de 14 milions, aquest projecte que, que va ser el guanyador, algú ha vist les bases, algú ha vist qui formava part del jurat i quan es va aprovar, diu, això és paper mullat. És a dir, que n'hi ha gent. Estava el director de l'hospital, Rafael García Dolz, en, el, en el mateix jurat. Llavors, anem a veure, o així de memòria, se perd setmana rere setmana, entre tant de tuit, perfil fals i xarxes socials de Facebook, o és que així no interessa saber ja que, com bé ha explicat en aquest cas Guillermo, i així ho hem aplicat per activa i per passiva, hi ha tres administracions. Una era l'antic INS, l'Institut Nacional de Seguretat Social, que és l'amo del terreny. És es que és de Gandia, diu, sí, però en su dia se I Diu, i desempolvar tot allò, i veure en quines condicions es va donar el terreny, i hasta que no se'n vagi, diu, és es que se va a ir el francès de Borja. Mire, en Madrid, quan se vaya, viene. O sigui, si no se'n va el francès de Borja, pues, evidentment no es pot començar a actuar des del punt zero. Aí tens la, eh, lo que és el projecte i després tens que el eh, edifici aixina, el contingut depèn de, de de la de la Conselleria de Sanitat i després queda ja per últim l'Ajuntament de Gandia. Pues altres administracions eh, coordinades ja és complicat. Siguen o no del mateix signe signepolítica. aguarda si són de diferent Pues ara tenim ahir la mostra que si es fa el eh, més aviat possible i s'aplica eh, a eixes mesures que per exemple deia Mònica, de llevar la hora, que venem a vore, la hora no té res que vore en l'edifici. Sigan pràctics, ajudem els veïns. Lleva la hora, por decreto, jo que sé, parla la l'empresa que porta tot això, lleveu la hora. I per lo menos la si aparca allí, pues podrà baixar a comprar o vora la tenda, i si va pel cotxe, pues passarà i vora un escaparate. Però clar, n'hi han coses que sí depenen de l'Ajuntament que haurien d'aplicar-se de forma el més ràpidament possible i n'hi ha altres coses que piano piano... Un minut per a tancar el tema. Guillermo, que vols, eh, vols aportar? Sí, a sí, efectivament, és una bona proposta la que ha fet eh, Mònica Richard, el de llevar de l'hora i jo com a president de Junta de Districte pues, agarre el testic i intentaré traslladar-ho, però simplement eh, jo vull matisar dos cosetes. Una, tenim un nou hospital que és un hospital, una meravella de referència, les administracions públiques i més avui en dia, no estem en moment de duplicar serveis. S'ha fet un hospital que s'evita se que la gent tingui eh, en, en, en sales de, les analítiques que abans es portaven al clínic, ara es faran així. N'hi ha unes, unes instal·lacions que són magnífiques. L'ús òptim del nou hospital, ens vindrà l'òptim, eh? no el complet, sinó l'òptim ens vindrà en l'any 2030, és a dir, que tenim un hospital nou que és una meravella. El problema és i no problema, que jo ho convertiria en oportunitat, per això n'hi ha que buscar l'oportunitat. Però clar, per a mi no, perquè jo no me dedico a això. Però eh, penseu, per a les empreses, o sigui, no tots els dies tens a la teua possibilitat, per a les empreses del sector que siga, un solar d'eixes característiques. No tots els dies apareix un vell hospital o un, o un, un solar, no un solar, un edifici tan gran d'aixes característiques en el, entre cometes, centre de la ciutat. És a dir, això eh, que ara estem veient com un problema s'ha de convertir en una oportunitat. Però, clar, oportunitat i n'hi ha que buscar i cridar a les portes deixa gent que ho veu com a una, una eh, oportunitat. Per això, nosaltres, i si el president Fabra va vindre després a ir, ahir mateixa ja s'han posat els tècnics de la Generalitat, perquè entenem que potser són més experts que nosaltres, i entre altres coses perquè els tècnics de la Generalitat eh, ja han, han tingut casos similars a un, un hospital, per exemple, eh, la FE de València. La FE de la València ja n'hi ha eh, una proposta allí, encara que eh, se deix, està, té un ús mínim, però ja n'hi ha una proposta allí de fer una, una sèrie de coses. Per, per tant, els mateixos tècnics de la Generalitat, tant de la Conselleria de Sanitat, com eh, de la Conselleria de Comerç vindran a Gandia eh, a apoyar a tots els comerciants. Lo el que passa que, pues doncs, bueno, això no serà de hui pa demà, això tindrem eh, un any, entre, entre un any o any i mig, entre, i mentre es dure aquest temps, la obligació de l'Ajuntament i que és la responsabilitat i que no pot fer una altra cosa serà apostar per promocionar el, el barri, apostar per el comerç i oferir tot tipus d'ajuda que puga. Per exemple, la de l'hora és una. Eh, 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 donar subvencions per als comerços que mantinguin el, el comerç obert i continuen donant feina és una altra. És a dir, nosaltres eh, ens mos hem compromès en l'associació de comerciants a establir una línia de diàleg per a arribar a un, a un consens, que és el que pot fer l'Ajuntament. eh, senyor Carrascosa, està clar que no és un barri oblidat com alguns volen fer vore que sigui oblidat, no? I problemes sempre n'hi eh? ha, A dir que és un barri oblidat i que no poden haver idees i que no poden haver projectes per a revitalitzar, a mi em pareix això tremend, no? I el que sí que és important, Guillermo, penso jo des de la nostra posició, és que, a més de les idees que tingui, que, que, bueno, que són de referència, eh? el concurs que fareu és una referència, a més d'això, efectivament, hi ha una qüestió molt, molt, molt important per a que no es repetisquen episodis passats. És a dir, eh, la federació de veïns eh, d'aquest municipi eh, constantment ha d'opinar sobre això. I eh, els sectors dels comerciants constantment han d'opinar sobre això. No tant saps opinar, sinó participar en el disseny d'un nou projecte per a aquest antic hospital francès de Borja en milers i milers de metres que n'hi ha. Eh, L'Ajuntament té que tenir capacitat, el que estigui governant a de partir del 24 de maig, de parlar amb la gent, opinar amb la gent, debatir amb la gent i fer eh, seues algunes de les propostes que poden eixir sempre que tinguin viabilitat i que no siguin descabellades, lògicament. No? Jo crec que en, en, en aquest hospital el, el trinquet, que el trinquet porta a darrere una activitat tremenda, eh? no ho oblideu, el trinquet porta una activitat semanal tremenda, el trinquet mereix a molta gent, eh? mereix a molta gent. Bueno, I sobretot els jutjats, Eh, L'altre dia li va sentir a Joan Francesc Pérez, però no és una idea meva, sinó en l'acte que vaig estar convidat molt gustosament en, en la candidatura dels Verds, que fem una proposta. I els jutjats es compten a les solars del barri de Sant Anna que se'n poguessin mirar la possibilitat de quedar-se en aquest espai de, de l'hospital. És una proposta dels Verds, eh? no és meva, la trasllada, la part pública. És una proposta intel·ligent. Dit això, Mònica, el que està claríssim és es que el Partit Socialista va denunciar davant de l'Ajuntament Electoral que reunir-se en aquest cas el govern amb els comerciants era electoralista no consideres que això és un poc fort? Sí, en aquests moments pràcticament tots el que fem és electoralista, estem a un mes d'eleccions, de, de tots es, estem intentant... Tenim que deixar perdre un mes i... i claro, el que passa que si és de veres, que jo, per, per exemple, respecte a lo que estava comentant Guillermo, no? que la Generalitat ara està treballant en projectes, pues em pareix bé que treballen en projectes, però aquests projectes tardaran en vindre un any, dos, tres, quatre i cinc. Però i, i, i què li diem a la senyora del bar que em va dir vaig a tancar, no puc suportar-ho, què fem? O sea, a mi me preocupa avui, què anem a fer avui en això? pues, tenim que intentar buscar mesures de ja, de avui, lleva l'hora, baixa baixa l'IBI, l'ocupació de les terrasses dels bars no la cobres, anem a veure què passa en això. Intentem, intentem ajudar-los i donar una, una campanya de dinamització i de promoció de la zona ja, perquè ja estan tancant. Jo treballo en la zona, com ja ho hem notat, hi ha moltes baixes al gimnàs, al nostre com al veí, que a, a l'altre gimnàs que n'hi ha en la zona, vam estar parlant amb el gerent i li va exactament igual que a nosaltres. Molts metges i infermeres que anaven s'han donat de baixa, perquè, clar, la ubicació està molt lluny, no arriben al centre, i, i, i doncs com nosaltres ho estem notant -tanto tots i necessitem mesures per allà. El vindre ja vindrà, però ja hem de ser més ràpids en acció molt més ràpids. Per això ja hi posem pues, punt i de final al tema, Miguel, eh, quan s'han vist les orelles al llop és quan les coses s'han tingut que accelerar. Sí, evidentment, se sabia, el que passa és es que així pareixia que en l'ambient ningú creguera que en definitiva l'hospital de, de, de la zona de Sant Jojo seria una realitat, no volien veure-ho, ningú s'esperava que, que les obres se retornaren a iniciar i que s'acabara, per això, fins i tot, tot i que tots som conscients que moure un hospital d'eixes característiques comportarà 1, dos o fins i tot tres mesos d'acobles entre sanitaris i clients, per dir-ho així, Aleshores, eh, tampoc s'ho creia I, i ara estan, per una banda, criticant les noves instal·lacions, que són menudes, que ruta que tenen mal, que no poden entrar els ambulants, i... ahir mos dediquen per una part i per l'altra a veure què fem en l'edifici. I són els, dos temes, els dos pols opostos que estan ahir en, el, en el debat en el carrer. Quan eh, deuria ser tot el contrari? Benvingut siga un nou centre sanitari i benvinguda siga una oportunitat de tornar a reactivar i no caure en aquesta ciutat fantasma que puga quedar-se a aquest barri. Jo, jo m'agradaria matisar una coseta i és, es... <coughs> jo, eh, de <parte> quatre 4... <coughs> quatre anys al front de, de la presidència de la Junta de Districte i algo que des del primer dia han dit eh, tant veïns com comerciants ha sigut és una bella reivindicació, no de ara, sinó de tota la vida, segur que sempre hem volgut el mercadet dels dissabtes que se fa a l'altra banda, que és quan hi ha fira o hi ha algun altre motiu, el mercadet. Pues això, si no és este divendres, el divendres que ve s'instal·larà un nou mercat d'allí, que siga un polo d'atracció, però clar, això serà un dia. Però és que els divendres també, de si poquet, inaugurarem el, el nou trinquet, que junt a la ruta d'etapes, que també ha sigut promocionada aquests quatre anys, doncs pues, bueno, en fi, eh, esperem que se, se genere certa vida, que serà un dia, però que estem treballant i no estem quietets, per a que eixe eh, motor siga tots els dies de la setmana. No inaugures el nou trinquet, obri-lo, que oh, vosaltres si així mirant-vos tots... No, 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 no. ah. L'obrirem, ah. l'obrirem, ah. ha sigut un llanç. Bueno, nosaltres només hem de dir que des del sí, sí. Partit Social ens posem a disposició del govern per a col·laborar i traslladar-los totes les propostes que vam llançar als, als comerciants Eh, trasladar los ells i si podem tir tirar una maneta a vosaltres també estem dispostos a col·laborar. Perquè sí, estan veient que de quan en quan la política no és el que molta gent pensa que és el que està ocorregent en el carrer, així també s'aporten idees. Si els pareix, anem a fer una brevíssima pausa i tornem de immediat. Sí. Tornem, tornem a tots vostès i anem a parlar d'una gran notícia, senyor Barber, perquè l'autoritat portuària obri el procés de licitació de les obres de condicionament de l'espigó nord del port de Gandia. A partir d'allí pense que serà un altre referent turístic, un altre punt d'atracció, el poder eh, clavar-se pràcticament a un quilòmetre i pico dins la mar i veure tot aquest paisatge que es rodeja. Sí, efectivament, i damunt eh, podem, podem presumir de que aquesta és una de les portes que hem anat a tocar i mos han obert, perquè l'espigón eh, serà remodelat i ja eh, el, el Ministeri ha obert el procés de licitació i de, contract, tant, de contractació de les obres per un valor d'un milió 800.000 euros que serà pagat íntegrament pel Ministeri. Per tant, pues, és una de les portes que hem anat a tocar i que ha sigut oberta. Claro, Nosaltres entenem que és eh, bueno, inversió que ve del Ministeri, que els ciutadans de Gandia no mos costa un duro, que mos arreglaran l'espigó, que és un referent i és un atractiu turístic increïble, jo he anat molt ahir, eh, pues, bueno, bueno, en la, en la meva filla, en els xiquets, en les bicicletes, he anat tots, jo crec que tota ha gandia passa per ahir, i sempre que estàs per ahir eh, veus a gent de fora i és un referent eh, importantíssim, i de lo que es trata és de, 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 de remodelar-ho, i de que se quede molt més guapet de lo que en l'actualitat està, que ja és molt guapet i és un, un punt d'atracció. Per tant, eh, mostrar la meva satisfacció perquè Gandia, pues bueno, els polítics passarem o no, però aquestes infraestructures i que damunt no ens costen ni un duro, eh, pues quedaran per a, per, a, per, a, per a tots els anys i seran un punt d'atracció, un polo d'atracció i un referent turístic increïble, perquè si, si en dia ja ho és, Pues quan estigui remodelat eu serà, entenem que serà molt més, perquè ahí hi n'hi ha una inversió sufragada, insistisc, ho dic per lo del coste cero, que mos, mos acusen constantment del coste cero, pues mire, això tindrà coste cero, oiga, Eso, eh, mi, això té coste, a, coste a, cero, mos ho paga el Ministeri, el Ministeri mos paga 1.800.000 euros, 1.855.000 euros per a remodelar l'espigó i mostrar una, la, la satisfacció meua personal i per la del govern i jo crec que la de tots els gandians. Perquè és un plaer, eh, Miquel, eh, passejar tal com està ara el tema i com diu Guillermo, serà doble bonico quan estigui finalitzat, en cúpula final que hi haurà, que la gent es podrà sentar i tal, però a partir d'ara a mi me sorgeix una, un dubte no hi serà la plataforma de Salvem la Mabra, la lliça del Golfàs Bolsorell? Segur, però així arriba un punt en què aquesta frase del carrer no diu, ja, ja està bé ja està bé, ja està bé de viure en una ciutat d'esquenes al mar. Ja està bé que un, un turiste o un veí no puga endinsar-se dins la mar a través de l'espigó i sentir el salobre i sentir la brisa marina i tindre allí un balcó al mar que per a Xina ho vulgueren ciutats del món, no de la comarca ni de la província, sinó del món. Aleshores, eh, eh, blocs que paixen eh, trossos de, de, de sucre, no? sí. amontonats de, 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 de pedres que fan l'espigó i que aguantar molts anys i si està molt bé l'obra, eh, moure. tots el coneguem a Xina, no hem sigut capaços d'explotar el que tenim, no hem sigut capaços de tindre un balcó on tu pugues passejar eh, eh, fi, fins a un, a, a un o dos quilòmetres, perquè l'espigó és molt llarg. O sea, Sentir-te allí dins de la mar, mirem les imatges de, de lo que podria ser inclús el club de pesca, que és una caseta que un dia està allí enmig, un dels clubs de pesca més importants de tota és Espanya. Més, és el més important, o sea, que és, més és una caseta allí de quatre barracons que està igual que el coneixia jo quan era menudet. És a dir, anem a veure, no som capaços nosaltres de, de saber Lo que teníamos pues Benminguda siga y se abra, siga y se subvenció que ve que del ministerio y aboreara, aboreara que es el guapo que diu que yo nos va a operar a Gandía. Y volvió a saber, ya, y mire, esto no me gusta a Gandía, es mentira, no se va a hacer, no se necesita, eso es tirar el dinero, van a, van a generar trabajo, que lo digan, ya está, y ya, descartes de la tabla. Eh, i no sé si Pedri és la partida perquè veus i girant en este cas també. El club de pesca, Mònica, també s'acabarà, es finalitzarà i es quedarà també eh, un club que ha donat alegria per a 1.800 socis, dels quals eh, jo, jo i que és el que dirà Miquel, fa 50 anys que pràcticament no s'havia tocat, ara serà un club més senyor encara si sí cap. Sí, la veritat és que un club que tots hem tingut membres de la nostra família que han pertenegut a aquest club, però que verdaderament tu entres a veure les instal·lacions i jo les recordo, igual que quan tenia cinc anyets ja anava amb mon pare o amb mon tio a, a, a pegar les canyes i les cadires i i de més, falta li fa una remodelació i falta faixe balcó al mar, tots hem pujat a passejar moltíssimes voltes, sempre en el perill de clavar-te entre les roques, ve l'espai no caigues, no, no corregues, tinc cuidao, pues ara podrem passejar i gaudir dalt de la mar, perquè nosaltres estem acostumbrats, per nosaltres és normal tindre, tindre la mar ahir, és algo cosa que diu Miquel, no? l'olor a salobre, la sal, que el peguen les ones damunt el dia que hi ha tormenta, no? Tot, jo, jo he anat allà a que, a que em pega la perquè ens agrada, estem acostumbrats a això, però la persona que ve de fora, això té un atractiu turístic espectacular, espectacular, un balcó a la mà, perfecte, té cos zero, millor encara benvingut siga, nosaltres no anem a estar mai a la contra d'una obra d'aquestes característiques. A més, és curiós i anar a veure com estan treballant per dalt d'aquestes roques, conforme estan les grues treballant, és curiós veure com està, està realitzant-se aquesta obra. Si no passa res, senyor Carrascoça, en vuit mesos tindrem una autèntica meravella que continua dient serà un atractiu no sols per als que tenim la sort de viure-la així, sí. sinó els que tenen la sort de visitar-nos. És una millora substancial no? de la qualitat i una proposta més per a, els es que van a la platja de Gandia, no? els de fora i els de dins. Eh, a veure, la inversió és importantíssima, al voltant de dos milions, eh, bueno, és activitat, no? activitat econòmica tan necessària i, i, i precisa en aquests moments. No? Eh, un quilòmetre i mil metres d'espigó de amical, i això, eh, això és una virgueria, vamos. això és una, això és una virgueria. A més, Eh, després de la remodelació del molt d'esborja, del, del passeig i lo del club de pesca, per cert, el nostre amic Toni Nadal estarà content, eh? el Juanjo també el coneix, un gran pescador. I millor jugador. Eh, sí, sí, un gran pescador. I jo crec que, i a més, s'han fet millores importants en la façana marítima eh, de la platja de Gandia, eh? de serveis complementaris, etcètera, etcètera. Això és una veritat palpable que se veu. Jo ho he dit moltes vegades, un enamorat de la platja de Gandia, i de les platges de la Safor, no? perquè me les visito, jo sóc home de platja, a mi m'agrada el mar, però han hagut millores substancials i això, això és pigó, va ser una, una, nova, una nova proposta molt, in molt interessant, eh? com que va quedar -se això va ser, va molt. Pues, si em permetim, eh, anem a continuar amb bones notícies, anem a canviar de tema mm. i ara m'agradaria que escoltaran les paraules de, de l'alcalde Arturo Toró, que no tenía pro boca para decir eh, lo satisfecho que estaba al decir esta noticia. Desde el viernes o desde el jueves de la semana pasada ya ha sido autorizado el pecio en Gandía, o sea eh, el arrecife artificial ya ha sido autorizado en Gandía. Esto que parece algo así dicho menor, primero tiene una repercusión turística impresionante. Impresionante, porque no se podrá visitar ningún pecio en la península, solo hay un par, eh, por la zona norte, hay un par, y estará el de Gandía, que es un pecio además en unas condiciones eh, que nos van a dar eh, muy buenas. Eso por una. Segundo, son muchas las ciudades que han intentado tener un pecio, entre ellas venidor, y no lo han conseguido. Pues, espera, que no sabía lo que es un pecio, no se trata del choque el pecio justo, es simplemente afonar unos barcos de la Costa, y en este caso, sobre unos cuatro kilómetros eh, al fondo, sobre el Hotel Bairén, y sobre unos 20 25 metros de profundidad. Se afonarán 4 barcos de madera, señora Richard, que en prácticamente dos meses forma una fauna y una flora espectacular, y que es realmente un atractivo, pero un turismo. no m'atreveix a dir d'èlit, però de nivell adquisitiu mitjal, que és el que ve a busetjar. I a més, la part més positiva encara si cap, és que eh, l'època idònea de pesca va des de setembre fins a pràcticament Nadal. Sí, la veritat és que... Bueno, crec que soc l'única buzo que n'hi ha en aquesta taula. Sí, sí, sí. <laughs> Això no ho sabíeu, eh? Ahir mi... vos he sorprès. Pues la veritat és es que he tingut la possibilitat de visitar, eh, de visitar pecios d'aquest tipus, no, no sols en el nord, en Múrcia hi ha, en, en Àguiles, hi ha set, set barcos, set barcos afonats. Afonats, afonats no? Cada un en la seva específica, en un hi ha morenes, en l'altre hi ha meros, tal, i està, clar, és es un, rotat, un rotament de gent buza, vamos, tot el dia estan passant zodiacs de, perquè la gent s'afone, n'hi haurien més del dia que vaig estar un cap de setmana complet i serien 300 buzos, Allí tiramos mos a l'aigua per veure tota la meravella que se pot veure baix de l'aigua. Així ens feia falta, és de veres que la condició climatològica de Gandia a lo millor no és la més idònia, com a tres zones, perquè tots sabeu que a partir de les 4 de la vespre s'alça la, la garbina garbi. i per la vesprà, igual que està l'aire per fora, per baix s'alça l'arena. La vista va ser un poc més complicada, però des de les 8 del matí hasta les 2 del migdia, baix del, a la zona d'enfront del Bairen, que avui dia hi ha una pedra, poca gent ho sap, però allà hi ha una pedra que té que té peixets i coses boniquetes de vores, fa una autòctona, boniquetes de vores, pues, hi haurà un pecio i tot això promourà, pues, ja no del turisme, sinó hi ha ja, molta gent de, de la mar, del grau, que en aquest moment no està així les barques i sí que pot tenir aquest títol de capità de barco que podrà treure les lanxes per aportar els buzos fins a la zona de terminar i tornar, o sigui sea, que damunt pot ser un regenerador, regenerador actiu de, del moll i del, i del port, perquè, perquè tindrà que ser d'allí. El que acaba de dir ara Mònica, senyor Carrascosa, és eh, engrandir un, un poc més, si cap, eh, esta esta notícia, perquè primera, l'hi s'ha donat un permís a Gandia que li s'ha negat a Benidorm i a tres llocs eh, també de molta rellevància. I segona, al voltant d'aquest pecio, on s afonaran dos barcos de 30 metres de madera ja, xicament, i dos barcos de 15 metres, eh, es generarà llocs de treball, que si escoles de busseig, que si gent que podrà portar a, a la gent a bussejar, que mil coses poden passar al voltant. Una proposta, ho va sentir el dia de la presentació PP Just, ho va sentir el projecte este. A mi em pareix molt, molt interessant i a més se demostra una cosa que jo literalment vinc dient, que se pot crear ocupació en propostes ambientalment sostenibles. I, i, i lligar això, en aquest cas, en la mar i en altres zones, no? Però en aquest cas, una proposta ambientalment sostenible que pot ajudar a desestacionalitzar eh, el turisme, que és el que busquem, en definitiva, i que, a més a més, sembla ser pues, que és un determinat eh, tipus de turisme eh, interessant, no? I que, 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 bueno, que té un valor adquisitiu important i que, i que això, sembla ser que és així, no? I és important una referència més, una, una proposta més, eh? No? Perquè en aquest cas, eh, senyor Pérez, el bus o el turista que li agrada aquest tipus d'esports en el que es gasta simplement en estratges de neopreno, en les bombones d'oxígeno, eixa mitjà sardina eh, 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 mullant pa, no, eixa va algo més millor. Home, evidentment, inclús fins i tot el, el, turisme familiar de, de, de la gent de la mare o, o els fills que acompanyen al busseig o que busseja ella, busseja ell, o al final els fills també s'agarren. Això és un círcul, no? És, al final tot és benefici. El que crida l'atenció és que hem vist imatges de, de del, del, fons del mar que no tenim oportunitat de veure-les en vivió en directe, si no és a través d'unes càmeres de televisió com ara en Pogu Bore, o practicant aquest esport. Pues ha vingut sí que eixa oferta, que Gandia no la tenia, i que farà que, que vinga aquest tipus de turisme i que la gent, fins i tot eh, els xiquets, els joves i, i els majors, puguin iniciar-se també en baixar al fons del mar, perquè és increïble la fauna de flora que n'hi ha i baix i que només entrem a la platja de Gandia, xafes algo, el... i cuidado! i ja està, és el que coneguem, tot i que en teoria són persones de mar, doncs pues ahí tenen la prova de que es poden fer coses ben fetes. Perquè això queda clar que no és a coste zero, però el, el cost és mínim per a la repercussió que pot tindre Guillermo. El pecio del pecio. Sí, el pecio del efectivament. I jo crec que una de les coses més importants que, que hem parlat, i ho ha dit eh, Carrascosa, és eh, que és compatible, és a dir, anem a afonar quatre barcos de madera, i això és compatible en el medi ambient, és a dir, no afectarà a res ni a la flora ni a la fauna, és, és més. No, al contrari. Eh, efectivament, al contrari. al contrari, provocarà que augmenti la flora la fauna i que se creïn uns arrecifes naturals ahí que a lo millor ara no existixen. Eh, Estàvem parlant damunt de la taula i evidentment això ofereix unes noves oportunitats i, i, i una atracció d'una sèrie de turistes pues, de cert nivell, és a dir, eh, de cert nivell que, que, que es dediquen al busseig posar o no, però des de logo suposarà un polo d'atracció per a gent que es dedique a bussejar i que vulgui baixar allí a, a veure Guillem, els quatre... escoles de busseig... Efectivament, si tot... se crearan, se crearan... Son... Un... Transport, la, la, la sí, inversió, que ten, la inversió eh? que se puga fer ahir és mínima eh, tinguent en compte en el que pot suposar. Eh, jo ara estàveu parlant i estava pensant en el Camino de Santiago. El Camino de Santiago, eh, alrededor al del Camino de Santiago, sí, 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 hi ha clar, moltíssima clar. activitat eh, de treball. Per què? Pues des de tendes que venen botes, ah, motxilles, bueno. eh, des de bars, restaurants, per tant, pues de lo que es tracta és de eh, eh aportar i oferir unes noves oportunitats mm. per a que la gent puga vindre. Efectivament, pecios n'hi ha, jo a nit estava mirant i crec que en Tenerife n'hi ha cinc, n'hi ha sí. al voltant de tota Espanya, però des de logo, el que Gandia tinga quatre barcos mm. allà de madera, eh, i que se creixi a Recife, pues, eh, la novetat, el que li agrada al Busets i el que li pille més proper de la zona de Gandia, pues, vindran a Gandia a disfrutar de de pecio. A més de... de... que sigat el l'Empúries vas buscant, no, on hi han i t'em vas a passar el cap de setmana eh, i això és normal pagues la immersió, uh -huh. pagues les botelles, uh -huh. le, portes no, un equipo millanament, claro, la de la seva fauna, fauna, fauna autòctona, claro. no és no és complicat, Damunt no estarà a massa a Normalment, entre 15 i 25 metres, ja veus les coses boniques, encara sabeu quines colors peixos i tal, més a més profunditat has de portar focos i de més. Si es pogueren fer immersions nocturnes, tot un una trea aquest tipus d'atractiu també és fantàstic, el tires a l'aula ja, eh, de nit fa por perquè no saps el que n'hi ha, eh? enxufes focos, és fantàstica la, la sensació. La veritat que si has practicat t'agrada la mar i t'agrada el busseig, pues en, és, és, és meravellós i a més tanques l'oferta turística nàutica d'esta ciutat perquè tenim les motos, ara tenim el busseig, teniu windsurf, tenim kitesurf, o sea, anem a tancar tota, tenim vela... Ja ens ah, falten els ja, és, és, no, per favor. Tintos. I això, és que no vinguen, alguna tintorera sí que s'ha vist a lo voltes, però sí. La veritat és que sí, però bueno, no és, no és lo habitual en esta zona. Però ara és moment de treure aquesta escola nàutica, fer-la fer, -la, fer -la funcionar. És, és un I bon moment per a treure aquest eh, o, El comerç turístic. que et pot... Eh, claro. estar al Claro, Vens, hotel, sopes, diners, tot és fora. Normalment és un, una mitja de, de turista relativament jove, en un poder adquisitiu mig alt. Uh -huh. el, els equipaments de, de coixells són cars i tot, no, estan al, no són accessibles a tot el món. També es de veres que si, si es no poden llogar. Clar, es poden llogar, així si no n'hi entenc, encara especialitzades a això, però ara serà el moment de començar a treballar tot això també. I, yeah, yeah. a, mi m'agradaria fer això, pues, eh, que precisament el que va bussejar, a lo millor, eh, ho ha dit Mònica, va de 8 a 2 per, per les característiques claro. de Gandia, però Gandia té Gandia té una oferta complementària que és magnífica. Mm. Se pot visitar la ciutat a tots aquests turistes que vinguen, pues, bueno, tenen una ciutat comercial, tenen una ciutat, un palau d'esborxa, tenen, tenen una, oferta, una oferta complementària a fer aquest esport, és a dir, que aquest esport no t'obliga a estar en una muntanya, ahí, no. a, eh, sinó que estàs en la platja, estàs en un hotel, i tens Gandia a 3 quilòmetres en un servei de comunicació, vull dir jo que s'obren noves oportunitats per a la ciutat de Gandia. Bé, vas a continuar tenint la paraula, senyor Barber, perquè el tema no és tan agradable. Dicen que la distància és el olvido, i això ho diu la cançó. També alguns parlen d'Alzheimer, això ho dic jo personalment, i digo però no recuerdo. Estem fent referència que ha hagut un comunicat del Partit Socialista que diu que Gandia és la quinta ciutat més morosa de tot Espanya i la primera, de la comunitat valenciana perquè el període mig està de pago als proveedors, està en 117 dies, però el que no diuen és que quan ells governaven el període mig era prou més elevat. No només això, sinó qui ha fet aquestes declaracions, que és l'assessor de l'assessor del que va ser assessor, és a dir, el senyor Gregori, que, que ni va en llistes ni simplement és un militant més del, del Partit Socialista i que li han promès en un hipotètic cas de Això que governe... El, el primer endollat. És clar, ja l'han anunciat. En l'hipotètic cas de que governe el Partit Socialista ni siquiera eh, eh, serà el regidor d'Economia de i Hisenda, sinó serà la senyora Mònica... Perdó, la senyora Diana Morant, disculpa. La senyora Diana Morant va anunciar a quatre assessors eh, en el, el Departament d'Economia i el senyor Gregori seria un d'ells. Bé, eh, jo ahir el que he de dir és una qüestió i és la, bueno, pues, és intentar crear gresca per gresca, ho Miguel abans. I qui ho ha provocat això? El Partit Popular en quatre anys, que no hem fet ni un sol, ni un sol crèdit, que hem pagat 63 milions d'euros de deute comercial que ens van deixar, que hem tingut que refinanciar tots els crèdits que ens van deixar per a poder tirar endavant. Mira, això és absurdo el que està dient el senyor Gregori, el Partit Socialista, que l'únic que vol és crear gresca, crear problemàtica on no n'hi ha. I vaig a dir dos datos. A vosaltres, en setembre del 14, i és un informe que ho va enviar als mitjans de comunicació, un informe dels funcionaris de la casa, el període medi de pago estava situat en 86 dies del Partit Popular. Quan governava el, el Partit Socialista, la señora, el partit de la senyora Diana Morant, va arribar a 196 dies, però és que n'hi ha un altre informe que està situat en vora 300 dies, el període medi de pago a proveedors. Per tant, jo crec que és absurdo entrar en aquesta guerra. El Partit Popular ha tingut moltíssimes dificultats. En tan sols 4 anys podem presumir que hem redireccionat. Ho podríem haver fet millor, sempre, sempre. Però podem afirmar, i jo puc afirmar que en tan sols 4 anys hem redireccionat, hem canviat la tendència social, eh, de l'Ajuntament de Gandia. Eh, estàvem arruïnats, estàvem, tenien que pagar 27 milions d'euros a l'any a bancs, que això posava en perill la prestació de serveis públics, la prestació de serveis públics. I nosaltres hem treballat durament i ens ha costat moltíssim, moltíssims esforços enfrontar-nos a tots els bancs, el poder refinanciar tot el deute que ens vam deixar. Això ha sumat que no hem fet ni un sols crèdit dir, perquè en anteriors corporacions ho tenien molt fàcil. Quan tenien una atenció de tesoreria que no tenien suficient diners per a pagar la nòmina, doncs feien un crèdit. Feien un crèdit, feien un, feien un, crèdit. O no és per pa pagar la nòmina, per pa pagar uns proveïdors. Feien un crèdit. Nosaltres no hem fet ni un sol crèdit. Hem pogut, gràcies al Ministeri, refinanciar tot el deute financer. Per tant, pues, bueno, que ara mosisquen en aquestes crítiques, pues, jo ho trobo absurdo, ganes de cridar l'atenció i des de luego, la persona que ho fa, que és l'assessor de l'assessor, del que serà assessor en un suposat cas de, de, de que governa eh, la senyora Diana Morant, doncs pues, me pareixen absurdes. Voleu afegir alguna cosa al respecte o canviem de tema? Jo crec que diré ràpidament, no? Eh, veure, la situació de Gandia, eh, ho hem dit per activa i per passiva, no? La situació econòmica d'eixa institució, de l'Ajuntament, Eh, difícil, difícil, molt difícil, eh? molt complicada. Eh, 30 dies, 117 dies, mire, jo conec 85 pobles, eh? 85 pobles, grans i minuts. Eh? Ojalá foren 30 dies, que marca la lei, no és així, Vale, doncs això serà l'horitzó, si es que treballar-se. Torne a dir només, eh, perquè no vull entrar en dades, les tinc, eh? les tinc. Però si una qüestió d'aquest Ajuntament per al futur necessitava de serenitat, eh, de cordura, de sensatesa i, i, i de ganes d'arribar a consensos és la situació econòmica de la ciutat. Eh? No ho dic ara, ho ha dit contínuament, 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 perquè, clar, jo sempre he dit, a, a nosaltres ens importa tot, però ens importa molt el capítol 1, eh? ens importa molt els funcionaris, els treballadors, i els serveis als ciutadans, ens importa moltíssim, ens eh? importa moltíssim. I n'hi ha situacions econòmiques Eh, que haurem pogut que haurem pogut mm, fer perillar i molt, i molt, i ser capítol 1 els serveis socials i els serveis als ciutadans eh? això és així Sí, en aquest cas eh, pues, Gandia és la quinta ciutat més endeutada no? Diu, i, i antes quin número era? Això és la pregunta que es fa al ciutadà Antes on estava? En quin rànquing? diu, no ho digues, no me ne hallo. És a dir, no podem enganyar a la gent d'esta forma. O sea, sigui, primera eh, premissa, en tot la meva culpa. Sí. Senyors ciutadans de Gandia, hem dilapidat els diners, els hem enganyat. Després ja parlarem si el Partit Popular ha continuat o no. Però primer a dir, senyores, este deute que hem creat és culpa nostra. I a partir d'ahir intentem canviar-lo. Però no és al revés. És roda i volta, eh, PP, PSOE, PP, PSOE. Pegar-se uns i Anem a veure, eh, eh ojalà es pagarà 30 dies. Però, clar, qui té la informació? En aquest cas, el govern. I el govern sap que això no era real. I ara és de la, els que estan fora, en aquest cas el Partit Socialista, Diana Morant, deuria d'aplicar les seues mesures. És a dir, veure el llistat de qui es cobraven en 30 dies. Perquè haver los ailos. Claro. Havia gent que cobrava en 30 dies quan governava el PSOE. Però el resto són 90. Després, mm, no, no, diu, no sac ser la cistella, que al final hi tot bueno, que a 30 segons si vols afegir alguna al respecte. Sí, 30 segons. Jo trobo a faltar ací les propostes. Està, està clar que el partit eh, Gandia és la quinta ciutat més morosa del país, no? Ni del país exactament. Espanya. Vale, D'Espanya, vale, molt bé. I sí, sí se critica, però on està la proposta en positiu? Què proposa el Partit Socialista que forma part de la situació econòmica d'aquesta ciutat? la gent està cansada de dir tu mas i tu mas i tu mas, entrar en guerra, però mai ixen en propostes en positiu. És moment d'arribar a consensos i intentar ajudar entre tots, perquè la situació és complicadíssima. Jo no voldria estar en la pell d'aquest senyor. La veritat que té una situació molt, molt difícil i molt difícil de tirar avant. Pues per, però, senyores, traslladen propostes en positiu, ajuden a col·laborar. Si vostè va ser l'assessor de l'assessor, pues per lo menos busque solució. Pots dormir, Guillem? Quatre, quatre, minuts es queden per a posar el punt final. Conseqüentment, eh, no sóc molt gran matemàtic, ni assessor d'assessors, però ens toca uno per cada un, senyor Carrascosa, bona notícia, i sobretot en el que fa referència al seu sindicat, perquè gràcies a unes subvencions que donarà l'Ajuntament, que donarà és la cara més social del plan d'empleo, 25-30 persones aproximadament trobaran tasca, eh, davant d'associacions que es dediquen d'una manera o altra a malalts psíquics, malalts físics, etc. És una línia més de treballar i crec que ha estat positiva i deu de seguir sent positiva i ser línia més de, de, en general del plan d'empleo. No? Recorda una cosa, el plan d'empleo, torno a dir, que ha ajudat a moltes famílies que estan en perill d'exclusió social. I això ha sigut el màxim objectiu. Més de mil i pico de persones han pogut treballar en un salari de quatre hores, d'acord, en un salari de 596 euros. Hem ajudat a persones que estan en l umbral ja no de l'extrema pobresa, sinó de l'exclusió social. Eh? ya ja ya eran tiempos mejores que diría el poeta, ¿no? <coughs> sí. pero, pero por lo menos ahí ahora 25 personas, 30 personas trabajarán faera. Pues ya és 25 o 30 persones, han vist la llum, pues es, es mesos que estan contractats, poquet a poqueta tota pedra, fa paret, I si 20 persones poden omplir la nevera estos mesos, benvinguts i seguim. Pues són eh, temes importants, per a Asmisaf, per a Càritas, per a Minusvalis i Quiximondúver, per a Bunyoleres i Fronteres, per a contratar cuiners eh, vigilants, eh, sanitaris, etc. Sí, I per la Fundació en Espurna. En aquest cas, eh, ningú ho sap fins que no estan aquestes entitats o necessita aquestes subvencions per a poder llogar a gent i poder desenvolupar aquests treballs en, en, les cases o en les persones que, que calga. Per tant, benvinguda sigui a aquest pla d'empleo, benvinguda sigui aquesta contratació i que aquestes entitats que són organitzacions que fan falta pues, puguen desenvolupar la seva feina. Últim minut per a vostè, senyor Barber, menys mal que este govern social. Sí, efectivament. I mire, jo ho tinc que dir i tinc que parlar clar i tinc que dir el que pense que sempre procura ser així, això no porta coses bones i coses roïns. Un con com governa fa coses mal i coses bé. Sempre se procura que les coses que fas mal siguin les mínimes possibles. Però aquesta és es una de les coses bé i de les que jo me puc sentir eh, més orgullós, el plan d'empleo eh, junt a la reestructuració eh, ba eh, financera bancària. Eh, és una, un, una acció que jo considero que hem fet bé, que aquest govern ha fet bé, i jo crec que el, ha marcat el caràcter, les polítiques de, socials eh, han sigut molt marcades en aquest govern, i això és una realitat. I si ajudem a, a persones a eixir de l'atur i si ajudem a associacions de caràcter social a que puguen desenvolupar les seues activitats, doncs pues millor que millor. Per tant, dir que jo em sent profundament orgullós del pla d'empleo i és una de les qüestions que crec que gràcies també als sindicats que han estat que han estat apoyant i col·laborant, n'hi ha hagut molt de consens i ha sigut un tema de ciutat del que tots ens hem de sentir orgullosos. Doncs pues, a més paraules hem de posar punt i final. Senyor Carrascosa, com sempre, moltíssimes gràcies. Bona nit. Mm, gràcies a vosaltres. Senyor Pérez Reiter, l'enhorabona per aixer el llibre. Gràcies, bona nit. Bona nit. Sí, bona nit. Sí, sí. Sí, bona, bona. Bona. No, sí, bona Sí, a veure si va cumbrar. Gràcies, a gràcies per ajudar-me. I Mónica Richard, moltíssimes gràcies per venir. I enhorabona a l'amic Miquel també. Ens diguem el que sempre tenim en ment, són vostès els que tenen l'última paraula de lo que així es parla i de, moltes vegades de lo que es queda en el tinter. Gràcies, molt bona nit.